És el moment en què, després de gairebé 7 mesos fora de casa, es retroben amb la seva família. Són 9 militars de la Comandància General de les Illes i formen part de la darrera dotació arribada de l'Iraq, on des del novembre passat duen a terme tasques d'ensinistrament a la policia local i fronterera per contribuir en el reforç de la seguretat del país. Per davant, ara tenen un mes de vacances per recuperar el temps perdut amb els seus abans d'enfrontar-se a la pròxima missió. Ver a los niños crecer por teléfono es bastante duro, pero ver que están todos bien y que han cuidado de ellos nos da muchísima tranquilidad y mucha alegría verlos, abrazarlos y ahora recuperar el tiempo. Bueno, tenemos teléfono, tenemos wifi, las posibilidades de contactar con la familia son mucho mejores que hace años. Sí, ese tema va bastante bien, la verdad.